Benvingudes i benvinguts a aquest vídeo dedicat a la introducció dels conceptes d'imatge conceptual i imatge narrativa. Comencem. A l'hora d'estudiar la tradició cultural convencionalitzada de la imatge a Occident, en un sentit diacrònic, podem observar que existeixen dos models de representació. El primer en aparèixer en l'art del món antic fou la representació o imatge conceptual. Posteriorment, tindrà lloc gràcies als canvis que es produeixen en el sí de la cultura grega clàssica un nou model de representació, el narratiu, que no substituirà el model conceptual però que sí que conviurà amb ell des del món antic fins als nostres dies pràcticament amb les mateixes característiques. En aquest vídeo realitzarem una definició de tots dos models de representació, presentant alguns exemples. La paleta de Narmer, peça del 3050 abans de la nostra era, conservada en l'actualitat en el Museu Egipci del Caire, és un clar exemple de representació conceptual. El seu envers mostra la figura del rei Narmer, que apareix coronat amb la corona de l'Alt Egipte a la mà dreta, porta una arma, mentre que amb l'esquerra sotmet a un enemic que agafa d'un floc de cabell. Als peus d'aquesta imatge apareixen representats altres dos enemics. Per altre costat, el revers mostra una composició en tres registres. En el registre superior es representa en armer, acompanyat del seu seguici, portant la corona del Baix Egipte, totes les figures, representades de perfil, tenen la mirada al capdavant, on està disposat un grup d'enemics decapitats. Aquesta paleta va ser realitzada amb l'objectiu de commemorar la unificació de l'antic Egipte. La seva funció és, per tant, simbòlica, realitzada amb el propòsit de mostrar el poder del faraó sustentat en l'èxit de les seues campanyes militars. Aquesta obra connecta amb fets històrics, amb episodis coneguts en la seva època, com són les batalles que van fer a el faraó responsable de la unificació de l'antic Egipte. Però quines característiques presenta aquesta imatge per poder definir-la com a una imatge conceptual? Existeixen tres aspectes claus que caracteritzen la imatge conceptual. D'una banda, el seu caràcter diagramàtic. En segon lloc, l'ús ritual simbòlic d'aquestes imatges. I finalment, aquest gènere d'imatges estan definides pel seu caràcter atemporal. El caràcter diagramàtic o esquemàtic d'una imatge podem explicar-lo amb un símil molt senzill. Significa que aquestes imatges conceptuals tenen una formulació que recorda els esquemes que habitualment es fan durant el període d'estudis. Utilitzem tota una sèrie de recursos gràfics que representen de forma jerarquitzada el contingut d'estudi. En els esquemes trobem tota una sèrie de convencionalismes. Així, per exemple, les fletxes marquen la procedència o la conseqüència d'una idea o principi fonamental i és també habitual que fem ús d'un codi de colors per a estructurar el coneixement. Aquest mateix sistema el tenim present en els documents cartogràfics. En aquest cas, la realitat geogràfica és mostrada amb un caràcter diagramàtic en el qual es recorre a una sèrie de convencions pròpies. Així, si veiem un mapa, sabem que la part blava representa el mar els llacs o els rius, mentre que les diverses tonalitats del verd i el marró assenyalen la presència de terra i la diversitat de la seva altitud. En aquests elements es basa precisament l'èxit i la capacitat de comprensió d'aquestes representacions, que parteixen d'una observació de la realitat però que és conceptualitzada. La segona característica que concorre en les imatges conceptuals és la de complir una funció ritual o simbòlica que les defineix per damunt d'una funció narrativa de contar una història en imatges. El ventall de funcions rituals va des del seu ús en ritus funeraris, a haver estat realitzades amb un propòsit propiciatori o el pertanyen a la litúrgia religiosa o escenificació del poder terrenal. És el cas de l'art de l'antic Egipte, però també de les posteriors manifestacions, com és el cas dels retrats. En aquest últim cas, malgrat recórrer a recursos que poden mostrar amb caràcter naturalista als personatges representats, la seva intenció no és una altra que la d'evocar la seva presència amb un caràcter simbòlic. Finalment, i molt vinculat als dos anteriors, es troba el caràcter atemporal d'aquestes representacions. En elles per damunt de tot, a pesar de la referència a episodis històrics o narratius, trobem que la seva organització no segueix una lògica narrativa. De fet, es recolzen en l'esquematisme. La clau està en entendre que no van ser creades per a permetre que l'espectador interprete un discurs narratiu, sinó simbòlic. Si tornem a la paleta de Narmer, podem apreciar la forma en la qual aquestes característiques són presents en l'obra. De fet, l'art egipte mostra els exemples més característics de la imatge conceptual. La manera en la qual es representa el monarca en una grandària superior que a la resta dels personatges forma part d'una convenció destinada a representar jeràrquicament la seva posició de superioritat. La paleta tampoc està destinada a servir de model narratiu, i malgrat estar commemorant un fet històric, la seva organització respon a una lògica simbòlica en la qual es recorre a esquemes codificats per a mostrar el triomf militar. És el cas del guerrer humiliat als peus del victoriós monarca, també de la processó triomfal de vencedors o la representació dels cossos decapitats dels enemics. Cap d'aquests elements descriu una seqüència narrativa. Des de la nostra mirada contemporània, acostumada a una lectura narrativa capaç d'organitzar i interpretar discursos visuals destinats a contar històries, pot resultar confús pensar que les imatges, des d'aquesta perspectiva, no tenen una funció narrativa. Vegem les característiques de la imatge narrativa per a poder dissipar aquests dubtes. Un exemple representatiu d'imatge narrativa del món antic el podem observar en aquest esquifos àtic del pintor de Penèlope del 44 abans de la nostra era. En aquesta peça es representen dues escenes que prenen com a font l'Odissea d'Homer i que van formar part d'un cicle complet. La llarga absència d'Ulisses en el seu retorn cap a Ítaca havia congregat a tota sèrie d'homes que pretenien casar-se amb Penèlope, l'esposa del guerrer. La història amèrica, que segurament coneixeràs, està arribant a la seva conclusió quan Ulisses posa fi a les intencions dels pretenents de la seva esposa Penèlope en donar mort, amb el seu arc, a aquests pretenents. Aquesta imatge és clarament narrativa. En primer lloc, compleix una funcionalitat descriptiu-narrativa, la qual cosa condiciona la manera en la que ha sigut configurat el discurs visual. Aquestes imatges tenen el propòsit de traslladar de manera figurada el que ha sigut narrat de forma escritural o oral. Per a complir -la amb la intenció narrativa que les defineix, aquestes imatges comuniquen versemblantment accions en un moment i en un lloc concret i per això la seva forma ja no és esquemàtica sinó més pròxima a la realitat. En comparació amb la imatge conceptual, la imatge narrativa no és diagramàtica, sinó que tracta de descriure de forma versemblant els esdeveniments. Tampoc està subjecta a un ús ritual o simbòlic i, a més, tractarà d'utilitzar, amb major o menor èxit, recursos espaitemporals que la tornen realista. L'origen de la narració icònica es produeix amb la invenció cultural de l'art en època clàssica, context històric en el qual convergeixen aspectes socials, filosòfics, artístics i literaris concrets, i va suposar el que Gombrich va identificar com a revolució grega. La seva lògica i per semblança narratives es demostra canviant al llarg del temps i sempre guarda relació amb la definició del concepte de narració poètica propi de cada cultura i moment històric. Vegem un exemple comparatiu entre imatge conceptual i imatge narrativa. Aquest gravat del segle XVI representa el martiri de Sant Llorenç, diaca del primer cristianisme que va ser martiritzat a Roma l'any 258, víctima de la persecució de l'emperador Valerià. En aquesta imatge narrativa s'està representant el moment en el qual el sant pateix el martiri que consistia en en cremar el seu cos viu sobre una graella. La configuració visual d'aquesta representació respon a una lògica narrativa que busca traslladar en imatges la tradició escrita de la vida i mort d'aquest sant. Podem comparar aquesta representació amb una pintura del mateix segle, obra de Juan Correa. Així, Sant Llorenç apareix vestit amb la vestimenta litúrgica que l'identifica com a diaca, porta a la seva mà dreta una graella i en l'esquerra el llibre dels Evangelis. És evident que en la seva configuració pren com a referent la llegenda del martiri d'aquest sant hispànic, però no hi ha en ella una intenció narrativa, tractant-se clarament d'una imatge conceptual. Allò que s'ha explicat en aquest vídeo no és més que una aproximació inicial als conceptes d'imatge conceptual i imatge narrativa i per a la seva completa comprensió és necessari atendre a la bibliografia de referència que trobaràs en la descripció d'aquest vídeo. Quedem per atendre altres aspectes, com la difusa frontera que de vegades presenta la identificació d'una imatge com a conceptual o narrativa, o les limitacions que ens trobem a l'hora de traslladar aquestes categories en manifestacions que no pertanyen a l'art occidental. Tots dos aspectes són motiu de discussió i debat en el sí de la història de l'art. No obstant això, destaca per damunt de tot el seu enorme valor instrumental a l'hora de traçar una història dels tipus iconogràfics que permeta organitzar l'anàlisi iconogràfica en atenció a la descripció i classificació de les imatges a partir de l'estudi de les fonts literàries i la pròpia tradició cultural convencionalitzada.